Bon dia. Avui som diumenge 19 de desembre del 2021 i mireu quina boira hi ha. Des d'aquest dimarts, el dia 14, precisament l'endemà de Santa Llúcia, que és l'últim vídeo que vaig gravar, explicant això, que si Santa Llúcia, un pas de puça i d'altres coses, i al final del vídeo dic, ai, mireu, està pujant la boira. I doncs sí, aquell dia al vespre ja ens va pujar la boira. I des d'això, des del dimarts 14, que tenim la boira aquí, instaurada. Aquests dies sí que no ha fet cap intent d'aixecar-se. Algun dia sembla que es veu una miqueta clarejar el sol, però res, com ara podríem dir que una miqueta de llum més clara aquí dalt on ara hi ha el sol, però aquí la tenim persistent. No és com altres vegades que va i ve, tot i que sí que lo normal és que es quedi uns quants dies, I tampoc no ens podem queixar perquè som a mitjans de desembre. Això vol dir que li deu quedar potser un mes de boira. I no serà cada dia també, segur. Perquè el 20 de gener, que Sant Sebastià... No, perdó, Sant Vicenç. No, el 20 de gener Sant Sebastià, sí. I el 22 és Sant Vicenç. Doncs diuen que per Sant Vicenç marxen les boires i venen els vents. Llavors ja van molt bé les dites, els refranys populars, perquè són fruit de la saviesa de molts anys. I saber-los, doncs no sé, et dona com una seguretat, com una serenitat, no? Perquè saps que són coses que són així. Per exemple, el de la boira és així. La boira és típica d'aquí, d'aquestes terres. Ara aquí som a la Segarra. Estic darrere el poble. Mireu, aquesta línia d'arbres aquí al fons és el Sió, i al darrere mateix, aquí hi ha Hostafrancs, que avui no es veu, si no es veuria. Aquí mateix hi ha Ribé, que també es veuria, fins i tot es veuria una miqueta Sedó. Però bé, clar, amb la boira no es veu, tot i que no és espessa a tocar, però sí que hi ha una bona boira. I també veieu que hi ha gebre, aquí en aquestes plantes. El gebre és quan la boira és ploranera. Ploranera vol dir que és remullant, remulla, no? És força condensada d'aigua i llavors, com que fa tan fred, doncs gela i això és el gebre. Hi ha una cançó de Nadal molt bonica que diu camins tots plens de gebre, camins tots plens de gel, camí que va al pessebre, camí que va al cel. No la sé tota, però després diu allà l'establia el fill de Maria, de fred i enyorança, no fa sinó plorar. Pastors de la serra, veniu cels i terra, al fill de la glòria, veniu-lo a adorar. Veniu cels i terra, veniu-lo a adorar, al rei de la glòria, veniu-lo a adorar. Bé, algunes paraules no les he dit correctes, perquè això del rei de la glòria o el fill de la glòria no sé molt bé com va, però són cançons que cantàvem a missa quan era petita. Després hi ha una altra que diu, la del Venite adoremus, però aquesta només me'n sé un trosset. Venite adoremus Domino. Bueno, però aquesta de camins tots plens de gebre, camins tots plens de gel, m'encanta. Camí que va a pessebre, camí que va al cel. I quan era petita anava a missa, la veritat és que sí, era creient, anava a missa, cada dia. Era bonic perquè, era en aquella època, era com una tradició. I ens assentàvem les nenes i les noies a la dreta, les nenes al primer banc, les noies al segon banc i després hi ha la gent. I a l'altre costat, a l'esquerra, el mateix, els nens al primer banc, els nois al segon banc i després hi ha la gent que cada casa tenia ja un banc. Darrere meu hi havia els de Cal Pou, després al tercer
al quart banc ja eren els de casa meva, amb el banc de Cal Carbonell, que els meus padrins i els meus pares també s'hi podien assentar, i així anar fent. I era curiós. Després també recordo que quan vaig fer la comunió, que la vaig fer als 7 anys i mig, perquè el meu germà en tenia quasi 9 i la vam fer junts, doncs llavors ens anàvem a confessar. I recordo que m'anava a confessar quan deien, per exemple, abans de Setmana Santa, no? I tinc molt el record de mossèn Mariano, de Guissona, que era un bonatxo. Venia mossèn Mariano i jo m'engenollava allà, ara ho diré com ho diem aquí, m'engenollava allà al confessador, no sé com, ara no recordo com li dèiem, allà on ens confessàvem, vaja, i no sé si ho dèiem ave, pare, o algo així. M'acuso de, o confesso que he pecat, o alguna cosa així, començàvem així. I llavors jo recordo que sempre quan m'havia d'anar a confessar pensava, i ara què diré? Perquè a veure quins pecats feia jo. Una nena de 8 anys, 9, 10, 11, 12, després ja no hi vaig anar més, cap als 12, 13, però aquesta edat entre els 8 i els 12 sí. I pensava, bueno, doncs diré el que sí que era veritat, no? Però no era un pecat, però clar, no tenia res més a dir. Normal. Doncs he fet enfadar el pare i la mare. He dit alguna mentida. I aquí s'acabaven els meus pecats. Ja no sabia què més dir. És que no hi havia res més a dir com a pecats. I això tampoc ho eren. Llavors el mossèn Mariano ens deia, vale, filla, resa 3 Ave Maries i vés en pau, o alguna cosa així. Llavors anàvem cap al final de l'església, perquè cap als primers bancs, quan eren temps de confessar, dies de confessar, doncs allà s'hi posava la gent que s'anava a confessar, i els que estàvem anàvem cap al final de l'església. Resava i marxàvem cap a casa. I bueno, mira, i són unes coses curioses, la veritat. Bé, tot dona per explicar moltes coses. Per exemple, quan jo vaig néixer, en aquell moment hi havia mossèn Francisco, i quan ens batejaven, no sé si passa a tots els pobles, però el nostre sí, suposo que sí, que a molts pobles, el mossèn també ens posava el seu nom. Llavors et posaven el primer nom que escollien els padrins de bateig, o en consonància amb els pares, com volguessin, un segon nom i el tercer el del mossèn. Llavors jo em dic, a mi m'havien de posar Anna, em volien posar Anna, com la meva padrina Anita, que li dèiem Nita, però és Anita, Anna. Però com que vaig néixer el dia de Nadal, em van dir, doncs li posarem Anna Belén, que ho diem així, Anna Belén. I es veu que quan van entrar a l'església, la meva padrina de bateig era la iaia Núria, i el meu padrí posa el padrí patern, el padrí Evaristo. I com li voleu posar a aquesta nena? I van dir Anna Belén. I es veu que el mossèn va dir, no, aquest nom no existeix. Jo penso quina cosa més rara, perquè a més Belén és un nom tan religiós que content n'havia d'estar el mossèn de que em posessin així. Però es veu que no, que va dir que no, però sí, m'hi van posar. O sigui, devia dir que sí al final. I em van posar Anna Belén, crec que després Teresa, recorda? Sí, bueno, pel que m'han explicat sempre, I Francisca, ja està. I tots els de la meva tongada, bueno, anys i anys, ens diem Francisco o Francisca. Quan els meus fills van néixer, que els van batejar, ja no els hi van posar així tercers noms. I els meus fills estan batejats i res més perquè, bé, vaig pensar que estava bé que entressin com si fos el regne de Déu, per dir-ho així, entre cometes, com si fos en el sistema catòlic, i que després ells ja decidirien. No en fer la comunió ni res més, però vam pensar que ells ja decidirien més endavant. I bé, això m'ha vingut ara, després de, no sé per què, al veure el Gebre, m'ha vingut ganes de cantar aquella cançó i una cosa va lligada amb l'altra. Però estava parlant de la boira i aquestes coses i que realment ben abrigats es pot sortir perfectament. Ara mateix on tinc fred és a les mans, això que porto guants, però el cos no en tinc. I el que passa que hi ha dies que fa mandra. Aquests dies fa mandra sortir de casa, però també ens hem d'obligar una miqueta, que ens toqui l'aire, a caminar, a gaudir d'aquesta terra. Perquè mireu que és bonic. Veieu aquí la boireta aquesta que està per sobre dels camps? És que és preciós. Clar, aquí no hi ha molt horitzó, Ara pujaré una mica i ja es veurà, perquè estic en el turonet que hi ha darrere casa meva, darrere el riu, però que des de casa meva es veu. I és un turonet aquí, al nostre municipi, els Plans de Sió, i és tot molt pla,
com diu el nom, però hi ha algun turonet. Tot i que ara aquí ja som a terme de Ribé, perquè Ribé està aquí. I clar, aquesta miqueta de turonet fa que no veguem més enllà, però ho deia perquè si no és bonic veure com no es veu res. És bonic veure com la boira ho inunda tot. I sí, aquí estem. Veieu més gebre? Aquí sí que hi ha, al fons veuríem les muntanyes, aquí veuríem el Montsec, tota la muntanya, a primer terme la Serra de Queralt i després hi ha el Montsec. I bé, també veuríem allà al fons els Pirineus, evidentment, però ja veieu. I és tan bonic perquè hi ha un silenci als dies de boira. És un silenci impressionant. I bé, el que explicava que fa pocs dies que la tenim, però sí que ja són uns quants, la veritat, des del dimarts. I a mi m'agrada molt la boira. El que passa que si hi ha còpia de dies, sobretot si ens quedem a dins de casa, amb mandrits, allò, arrupits del fred, va caient com un pes a sobre. Fins i tot acabes tenint mal de cap. Però avui, per exemple, que surto a caminar, és que dona bo. I ja canvies una miqueta el xip. Després també el que farem és que avui aniré a buscar el sol. L'altre dia els meus fills que van anar a fer unes coses cap a Calaf, a Sant Ramon ja hi havia sol. I vam dir, mira, si dura molts dies la boira, de tant en tant anirem a buscar el sol, perquè a més el tenim aquí a 10 quilòmetres. També a La Guàrdia, on viu la meva cosina, cap dia han tingut boira, la tenen allà mateix, però al poble no els hi ha arribat. I ja està, doncs posem-hi a uns 7 quilòmetres de Cervera. És a dir, de Cervera enllà. Però és que una miqueta més enllà de Cervera, poquet, no cal 7 quilòmetres, potser un poquet, ja trobaríem el sol. I bé, farem això. Ara aquí tenim un altre turonet. Aquí tenim aquests bosquets, sobretot amb alzines, roures. És bonic. I bé, els dies de fred és això. És acceptar-los. Van molt bé per la terra també. El que explicava l'altre dia, en l'últim vídeo, que va ploure molt, però després va fer molt vent i va secar la terra, i això va fer que es fes una crosta i que el sembrat li costi molt de néixer. Veieu, en aquest tros no es veu res nascut. Res. Mireu, ara giraré a l'altre. En l'altre sí, en aquest sí. Ja es veu el sembrat nascut. I la boira és el que deia abans, que com que té aquesta humitat, sobretot quan és més ploranera, doncs va mullant, i mireu, la terra està ben humida. La terra està ben humida i això és boníssim. Mireu que bonic aquí. Aquí es veuria, tal com explicava abans, Ribé. Aquí al fons es veuria una miqueta el campanar del poble, que ara no es veu però es veuria. Aquest és el turonet que es veu des de casa meva. I aquí veuríem totes les muntanyes de nord. El nord estaria per allà, a oest. Però bé, és bonic poder gaudir de cada temporada. I res, anirem passant els dies, amb el fred, és el que hi ha. Sé que d'altres llocs de Catalunya hi fa bo aquests dies, però aquí tenim el que tenim i també està bé que ho valorem, El que hem de fer és no renegar de lo nostre, sinó buscar-hi la part bona a tot. I bé, deixem-ho aquí, un altre dia explicaré més cosetes. Que vagi bé el dia, fins un altre.